De debò que aquest és un país ocupat? Ho diu vostè a la plana 17 del seu llibre. Sí, clar, si no ho diria. Pensi que aquí s'hi diuen moltes coses i per tant estan molt pensades, no? Cada frase té al darrere una estona de pensar-hi. Clar que és ocupat. Si vol li explico, però... Expliqui. No, en fi, és a dir, si vol podem posar l'exemple del castell de Montjuïc ara amb el cas del PSC, no? L'ocupació, que no vegi els tancs al carrer no vol dir que mentalment no siguem un país ocupat, que pensem en marcs mentals i que pensem, diguem, en uns termes que no són els nostres, que no ens posen a nosaltres al centre. És a dir, qualsevol persona, governant-la per la vida, es posa ella al centre de les decisions. Quan tu no et poses al centre de les teves decisions, el que passa és que acabes anant al psicòleg o al psiquiatre. Això t'ho dirà qualsevol especialista. Doncs als països és una mica el mateix. O sigui, el centre de les decisions ha de ser el país, no? És a dir, les estructures del país, les institucions del país. I doncs les institucions d'aquest país no van, diguem, a favor nostre, sinó van a favor d'Espanya. I, bueno... Respecto a la seva opinió, però prefereixo parlar de Josep Pla i del seu llibre, el nostre gran Josep Pla. Suposo que vostè també. El senyor... Sí, però sí. Que no podrà entendre Pla si no té en compte això, vull dir que... És a dir, si vostè pren només les coses literalment, si vostè es llegeix el senyor Pla literalment, si vostè, diguem, estudia la història només a través dels documents oficials en un país que pràcticament no ha produït burocràcia i que els pocs papers que ha produït molts els ha acabat havent de cremar o d'enterrar perquè no portessin problemes i que més altres coses que hagués dit i no ha dit s'han dit en veu baixa perquè no es podien dir ni tan sols per escrit en cap moment de la història des de fa 200 o 300 anys, aleshores, vull dir, el que hi ha és això, no? Llavors, per tant, vostè té que tenir en compte aquestes coses quan llegeix Pla. Quan llegeix Pla, quan parla del senyor Josep Vergés, que era l'editor de Destino, és igual, quan analitza qualsevol figura de la història de Catalunya. Vol dir que entre el Josep Pla sobiranista, que és el seu, i el Josep Pla franquista no hi ha un terme mig? És que no és un pla sobiranista o un pla franquista, és un pla català, punt final. Després, una cosa és el pensament i l'altra són els sentiments, són dues coses diferents. O sigui, el sentiment és el que és, i que té a veure amb el que un és, diguem, de manera natural. Després el pensament, que és l'adaptació a les circumstàncies. I aleshores, un, en una època determinada de la vida, pensa que diguem, que el màxim que pot obtenir o sigui, que pensa que el món funciona, que s'ha d'adaptar al món d'una determinada manera per obtenir el que vol, i altres vegades pensa que ha d'utilitzar altres tècniques per aconseguir el que vol. Sempre, a vegades, pensem que podrem aconseguir tot el que volem, això passa quan ets jove, i quan ets més gran penses que només podràs aconseguir una part d'allò que vols. I quan t'han fotut moltes hòsties, penses segurament que si aconsegueixes que no et prenguin l'última cosa que et queda, doncs ja hauràs fet molt. Jo crec que això és una mica el pla i, de fet, el cas de molts catalans. Ha estat a punt de dir-me que no havia entès el seu llibre, li he vist els ullets. Pot ser, molt poca gent l'ha entès, jo crec, encara. Però és perquè costa. Costa. Què li ha fet La Vanguardia? O vostè o el Josep Pla? No, a mi no m'ha fet res La Vanguardia. No, jo només explico el cas de La Vanguardia perquè serveix per explicar Josep Pla. Perquè Josep Pla no va voler escriure La Vanguardia, diguem, quan tenia la possibilitat. Crec que és una cosa molt significativa. A mi no m'ha fet res La Vanguardia. La Vanguardia, senzillament, és un diari, és el diari del Patiño i de les forces d'ocupació de 1714, la continuïtat històrica, diguem, una continuïtat històrica que porta cap a un determinat model de país que no és el meu. Jo no tinc res en contra d'ells, és a dir, ideològica. El que sí que estic en contra és que estigui prohibit estar en contra ideològicament de La Vanguardia o explicar clarament el que un creu que és. És a dir, el que a mi molesta és que La Vanguardia digui més coses en veu baixa que en veu alta. Això sí que molesta. No sé si recordar-li que vostè... Estic més en contra d'això que no pas contra el senyor Godó. No sé si recordar-li que vostè escriu en un diari el 40% del qual pertany a La Vanguardia. Doncs que em passin fora, no sé. No que li passi. També vostè passa comptes també amb Martí de Riquer, entre d'altres. Jo no passo comptes. És que... Jo tinc molta feina per estar, diguem, venjant-me de ningú. Jo no passo comptes. Jo intento explicar una cosa, que és el drama i la victòria de Josep Pla. Jo intento explicar això, i per explicar això he d'explicar tota una altra sèrie, o sigui, d'explicar el context en què es movia i com s'ho va haver de fer. I això fa que hi hagi, diguem, com es diria en aquest cas, víctimes, com ho diuen això en terminologia de guerra? Efectes col·laterals. Efectes col·laterals, vull dir, jo no, és a dir, em sap greu. L'objectiu és explicar això. La resta estan al servei de l'explicació principal, que és aquesta. Faci'm un resum, quin és el drama i quina és la victòria? El drama del Pla és no poder escriure en un país lliure, en un país normal, en un país com jo crec que hauria sigut Catalunya, diguem, si les coses no s'haguessin trencat per culpa nostra i per culpa, diguem, d'Espanya, naturalment, a l'any 36,
I aquest és el terme de pla. I la victòria és, diguem, sortir del túnel amb una obra completa que encara avui es pot llegir. Escriure en un país que no té institucions pròpies, hegemòniques i fortes i que defensin la gent que hi viu és molt difícil, perquè escriure és una relació amb la teva veritat, però per arribar a la teva veritat primer has de tenir resoltes les veritats col·lectives, allò que et posa en relació amb el món, perquè al final has de viure. I el problema d'aquí és que com que ho has de discutir tot de cara en fora, quan arribes al fons, o sigui, quan arribes al moment d'haver de discutir amb tu mateix, estàs tan cansat que ja no et veus en cor. I per això la literatura catalana en gran part és tan superficial i tan il·legible, moltes vegades. Sí, enfadaran els escriptors. Sap greu. Jo no dic que sempre sigui il·legible, dic que en molts casos és il·legible, perquè disparen pilotes fora. Perquè no parlen de les coses que de veritat els preocupen. No té el mateix concepte de Xavier Pla, per exemple. Xavier Pla no és un escriptor. Però és un crític. Sí. Escriu. Sí. Però jo parlo d'ell com a crític, no com a escriptor.